Molt bona tarda. La primera gran alegria per l'esport hospitalenc l'ha protagonitzat Maria Vicente. Dissabte va registrar la millor marca mundial de l'any en salt de llargada amb un registre de 6 metres i 70 centímetres. Un salt que supera la seva anterior marca de 6,55 i que, curiosament, no suposa un nou rècord de Catalunya, ja que l'atleta de Belvitge competeix sota llicència del País Basc. Sí, com sigui, Vicente ha tornat a demostrar que, de moment, no té sostre i es supera any rere any. Aquest gran salt suposa la tercera millor marca espanyola de tots els temps, superada només per Niurka Montalvo i Concha Montaner. Els propers reptes de l'hospitalenca haurien de ser el Mundial Indoor, que tindrà lloc el mes de març a Sèrbia, i el Mundial a l'aire lliure del mes de juliol als Estats Units. Ho anirem seguint amb molta atenció. Després d'aquest apunt, donem pas ara al sumari del programa d'avui. L'Hospi deixa molt bones sensacions a la seva victòria per 4-2 a la Pobla de Mafumet. Doblet de gols de Raúl Pérez i Joel Lasso que serveixen per mantenir-se en la lluita per les places de play-off d'ascens. Els pioners de l'Hospitalet arrenquen amb derrota la Sèrie A. Els Dracs de Badalona van mostrar tot el seu potencial imposant-se per 45 punts de diferència. La S tanca un cap de setmana on dissabte va empatar a casa amb l'Alcorcón i ahir diumenge va superar el Marbella. Les de Santa Eulàlia queden lluny de la primera plaça a la classificació. L'Hospi no es podia permetre un altre resultat que no fos una victòria. No només va sumar els 3 punts, sinó que va acabar practicant un molt bon futbol. L'equip va sortir amb gana i això es va notar. Ander Rubio, bona tarda. Què tal? Com es veu l'Hospi? Doncs segurament un dels millors partits de la temporada, si no un millor. Per tant, progressa, eh? Cada cop, de fet, aquesta frase del millor partit de la temporada l'hem dit alguna vegada més. Per tant, sembla que encara hi ha una miqueta més per arribar de l'Hospi i això és una excel·lent notícia. Podem ser, llavors, optimistes de cara al futur. Ho hem de ser. Ho hem de ser. Doncs aquesta ha estat una jornada on hi ha hagut fins a 3 partits ajornats, entre ells el Sant Andreu Girona B. Dit això, repassem els marcadors d'aquesta segona jornada de la segona volta. El Peralada salva un punt del seu camp remuntant el gol inicial del Sant Cristóbal. L'Olot goleja el Vilafranca amb un hat-trick de Sergi Arranz. El Manresa supera per la mínima el Sants a domicili i, per últim, el Vilassar de Mar va fer el mateix a casa seva davant del Figueres. A la classificació, l'Olot ostenta la primera posició i ara mateix seria l'equip que pujaria a segona federació. Les 4 places que donen dret a disputar la primera fase del play-off d'ascens són pel Girona B, Manresa, Fundació Grama, Peralada i Sant Cristóbal. Fora d'aquests llocs hi ha el Centre d'Esports d'Hospitalet, Vilafranca, Sant Andreu i Fundació Grama. A la part de baix, els 4 conjunts que es troben en places de perdre la categoria són els Sants, Granollers, l'Escó i la Guineueta. Doncs, Andrés, el primer partit de l'any a l'estadi municipal va ser un regal pels aficionats riberencs. Sí, sí, sí. Com deia, segurament un dels partits més complets de l'Hospi, més rodó. I el que segur que va ser un dels més còmodes, perquè no hi ha hagut excessius partits aquest any de l'Hospi que arribés als últims minuts amb el marcador més o menys sentenciat, tot i que també va haver-hi coses dolentes, com segurament els 2 gols en contra. Mirem ja imatges del partit, amb aquest primer gol, minut 3, ja, la primera internada, i aquí el gol, després d'una jugada amb una mica de rebots, Raúl Pérez, minut 3, anotava el primer gol de l'Hospi, 1-0, i el primer gol amb la samarreta de l'Hospi de Raúl Pérez, que s'estrenava com a golejador d'aquest Hospi. Aquí veiem la repetició. Primer havia Joel Lasso, qui intentava rematar. Raúl Pérez primer, després Joel Lasso i finalment Raúl Pérez, que era el que aconseguia marcar. Un jugador que va fer un bon partit, tot i que va lesionar, després ho veurem també. Sejo, que aquí va tenir una bona oportunitat per banda dreta, no va poder superar finalment el porter de la Pobla Fumet. I aquí el gol de Joel Lasso, bona cursa del nou de l'Hospi, del nou dorsal nou de l'Hospi, després de la marxa de Carlos Cano, Joel Lasso, i amb aquest segon gol de l'Hospi, era el seu segon gol amb la samarreta riberenca, una bona passada de Cristian Gómez, que va tenir accions de deixar sols, moltes, Cristian Gómez,
el capità de l'OSPI i la perfecció, la definició perfecta de Joel Lasso. Aquí segurament la millor ocasió de la Pobla és Albert Querol, qui creua excessivament la pilota davant d'Adrià Aliaga. Segurament aquest gol hagués servit a la Pobla en Fumet per entrar una mica en el partit, però va fallar aquí Albert Querol i es va arribar al descans amb aquest 2-0 favorable al centre d'esport l'Hospitalet. Ja imatges de la segona part i de seguida veurem ja el tercer gol de l'OSPI. Novament bona passada de Cristian Gómez, bona centrada també de Sehu i finalment Joel Lasso, que anota el 3-0, minut 55. Tercer gol de l'OSPI, que ja deixava el partit doncs, pràcticament en carrera. Aquí veiem, insistim, la bona passada interior de Cristian Gómez, la centrada de Sehu i la rematada. Va haver-hi uns quants gols de l'OSPI que van ser una mica així de rebot, però bé, al final també valen, no? I aquí jo crec que el principal problema de l'OSPI va ser la defensa. Aquí, excessivament fàcil, arriba Jordi Avilés. Pràcticament ara ja petita, o sigui, remata des de 2 metres de Aliaga. I anota Jordi Avilés al minut 60, encara faltaven 30 minuts, amb un 3-1, doncs clar, hi havia una mica de run-run a l'estadi que no es compliqués el partit de l'OSPI. De seguida va arribar aquesta ocasió de Joan Verdú primer, centrada novament de Sehu, i Joan Verdú de primeres, que l'impacte perfecte, tot i que potser massa centrat dins la porteria, i això doncs fa que el porter de la Pobla Fumet ho pugui aturar. I aquí ja sí que ve el quart gol de l'OSPI, bona cursa de Joel Lasso, aquí a punt de marcar. Cristian Alfonso arriba per un palet, i qui s'hi arriba és Raúl Pérez, que marcava el seu segon gol de la tarda en aquest partit davant de Pobla Fumet, i també el segon amb la seva estadística personal amb la samarreta de l'OSPI. Aquí veiem a plaer, marcava Raúl Pérez, minut 70, el 4-1, que sí que semblava ja que sentenciava, un pal de Ton Alcobert, com sempre molt perillós a les pilotes aturades, el 20 de l'OSPI, i aquí novament una mica feblesa defensiva, massa fàcil, arriba fins a pràcticament àrea petita, Santiago Guzmán, minut 89, per tant ja el partit evidentment no hi havia perill de perdre punts, però sí que, clar, encaixar dos gols mai és agradable i és una de les coses que Cristian García, a roda de premsa, doncs, va lamentar. No? Potser els dos gols en contra, però en qualsevol cas ens quedem amb el fet que l'OSPI va jugar un partit complet, que va convèncer i que va sumar tres punts importants per seguir la lluita d'intentar pujar a la segona edició de Federació. Doncs sí, bon joc, bon resultat, bones sensacions. Doncs escoltem què van dir llavors els protagonistes del partit en roda de premsa. Yo creo que la dinámica del equipo a nivel de juego es buena desde hace semanas. Hoy, bueno, al final hemos sido capaces de generar ocasiones, de meterlas, podríamos meter alguno más. Pero bueno, también hay pequeños detalles que se nos escapan con los dos goles que no hemos recibido. Pero bueno, en líneas generales muy contento por la actuación individual de cada uno y la colectiva. Sí, sabíem que era un partit complicat i són tres punts molt importants per seguir endavant, per acostar-nos a la part alta de la classificació i personalment doncs, molt, molt content per marcar els meus dos primers gols amb la samarreta de l'OSPI i espero que vinguin molts més. Sí, bueno, jo he jugat molts cops de davanter centre, sí que és veritat que potser a banda esquerra em sento una mica més còmode, però bueno, he jugat molts cops a dalt i l'equip ara mateix necessita molt d'aquesta posició i jo encantat de jugar allà i donar un bon rendiment. Cal destacar també que per tercer partit consecutiu, Adrià Aliaga va ser el porter titular de l'OSPI. La temporada de Nil Torreguitar estava sent excel·lent, però sembla que ara és Aliaga qui té una mica d'avantatge a l'hora de sortir d'inici. Sí, Nil va deixar de ser titular arran d'una expulsió i a partir d'aquí Aliaga, doncs, és veritat que els dos gols que rep jo crec que són no són ni molt menys culpa seva, i per tant està fent uns bons minuts a Aliaga i sembla que Cristian García doncs, ara mateix confia una miqueta més en Aliaga, tot i que, evidentment, doncs, confia en els dos porters i, de fet, ara sentirem a la roda de premsa el que deia Cristian García, que ell considera que té dos porters titulars i que, per ell, això és una bendició, que no sé si ho deia de forma sincera, però sí. Comentava Cristian García que per ell és una bendició tenir dos porters com Aliaga i com Nil Torreguitar. Doncs anem a escoltar-lo. No, es una bendición. Un entrenador siempre quiere lo mejor. Tengo dos porteros de un buen nivel, entrenan muy bien y bueno, ahora he decidido que juegue Aliaga. Como si otro día decido
que juvenil. Está claro que es una situación mucho más complicada porque a nivel de portería no hay tantos cambios como a nivel de los 10 de campo, pero bueno, contento con la respuesta de todos. A seguir trabajando, que el segundo partido de la segunda vuelta. En la primera vuelta nos fuimos capaces de conseguir solo un punto, ahora ya llevamos tres y esa es la línea. I també ahir diumenge es va produir un dels fets, anècdotes més buscades des del mes de juliol, quan es va anunciar el retorn, sobretot, de Cristian Lobato a l'OSPI, que feia coincidir amb els altres dos Cristians, l'Alfonso i el Gómez, i ahir van coincidir. Sí, després de... Clar, Cristian Alfonso, que és el que veiem ara sobre el terreny de joc, ha estat lesionat, i aquí va ser quan canviava aquest camió 63, més o menys, de partit, quan surt Cristian Alfonso, i per primera vegada en temporada coincideix amb els altres dos Cristian. Aquí veiem precisament a Cristian Alfonso, una miqueta més cap a l'esquerra, veiem ja a Cristian Gómez, que és, evidentment, el capità del centre d'esport l'Hospitalet, i una miqueta més cap a baix veiem a Cristian Lobato. Per tant, els tres Cristians que van jugar 20 minutets, del 63 fins al 83, vam tenir els tres Cristians per primera vegada des de fa 2011, crec, sí, jugant els tres Cristians sobre el terreny de joc amb el samarreta del centre d'esport l'Hospitalet. Aquí veiem precisament també a Cristian Alfonso, que va sortir pocs minuts i també va ocupar la posició de nou, que l'Hospi té una mica de problemes amb el nou, la lesió de Miquel Ripoll i la marxa de Carlos Cano, i un dels que pot estar en aquesta posició, que no és la seva natural, però que per què no també pot jugar, és Cristian Alfonso, precisament. Per tant, una arma més per Cristian García. I propera jornada, camp del Sant Cristóbal, diumenge a 12:45. Dos quarts d'una, i en directe per televisió de l'Hospitalet. Per tant, això és importantíssim que la gent ho tingui molt clar. Diumenge, 12:45, 12:30, per televisió de l'Hospitalet, en directe, al Sant Cristóbal, centre d'esport de l'Hospitalet. Un partit absolutament clau pel futur de l'Hospi. De fet, mirant una mica la classificació de l'Hospi, és veritat que ara mateix sembla que estigui una mica lluny del primer lloc, però també és cert que l'Hospi ja ha anat a camp de l'Olot, a camp del Girona, a camp del Manresa, a camp del Peralada, a camp de Vilafranca i a camp de la Fundació Esportiva Grama, que són, diguem-ne, dels potents rivals. I ha d'anar a Sant Cristóbal, que va aquest dissabte, aquest diumenge, perdó, i després només li quedaria una sortida complicada, podríem dir que és la de Sant Andreu. Per tant, seria molt important que l'Hospi traiés alguna cosa positiva d'aquest desplaçament a Sant Cristóbal. Hem de recordar més que a l'anada 0-0, per tant, seria molt important també que l'Hospi aconseguís empatar o guanyar, i si empatés, que fos amb gols, per un tema del gol a baraix, i veurem si l'Hospi aconsegueix alguna cosa positiva amb un equip que és de qualitat, el Sant Cristóbal, que està en bona ratxa, que no perd des del 17 d'octubre de 2021, evidentment, 10 jornades sense perdre, porta el conjunt d'Oliver Vallabriga, que té Òscar Sierra, que és un vell conegut absolutament de fill de l'Hospi, perquè ha estat diverses temporades aquí a l'Hospitalet, que té jugadors de qualitat com a Mantini, que és un ex del Manresa que ha arribat aquest any, com David Toro, que és un jugador també de molta qualitat, i per tant és un partit molt complicat per part de l'Hospi, però confiem que tregui alguna cosa positiva i si pot ser una victòria, doncs millor que millor. I tant que sí, i recordeu, a partir de 12:45 al migdia, en directe per televisió de l'Hospitalet. Abans de passar al futbol territorial, hem de parlar de la Copa d'Àfrica, perquè, com ja us hem informat, està participant l'hospitalenc Ivan Salvador, veí de Belvitge, format a la cantera, a la pedrera del centre d'esport l'Hospitalet, i que juga amb la selecció de Guinea Equatorial. Doncs bé, ahir diumenge, segon partit de la seva selecció i victòria per 1-0 per la mínima davant de l'actual campiona, Algèria. En aquesta fase de grups només queda un partit, el que jugarà dijous davant de Serra Lleona, on la victòria els classificaria directament per vuitens de final, i un empat, doncs, depenent el que facin el partit del mateix grup entre Costa d'Ivori i la pròpia Algèria. Així doncs, anem a repassar els resultats del futbol territorial. En futbol masculí, i concretament a la segona catalana, un gol a les acaballes del partit va servir al Can Boixeres per sumar un punt i mantenir-se a la part alta de la classificació. I atenció, perquè el Legends l'Hospitalet va guanyar el primer partit oficial de la seva curta existència i trenca així una mala ratxa. Triomf al Sant Ignasi amb dues dianes històriques de balde. De la seva banda, el Gornal de Miqui Rodríguez va suar de valent per encadenar el segon triomf consecutiu i ubicar-se a la part mitja. Parlem ara de la tercera catalana. El duel entre el Vegas i el Campí va quedar suspès després que al minut 80 s'iniciés una baralla multitudinària.
El derbi entre l'Hospitalense i el Legends B va finalitzar amb repartiment de punts. Cal dir que la setmana passada la Federació Catalana va acceptar el recurs del Legends B i li ha donat els 3 punts davant del Viladecans B. En tot plegat, els hospitalencs augmenten el seu avantatge respecte al segon classificat, precisament el Viladecans. En aquest grup, la Florida només va treure un empat al seu camp davant del CUE de la Lliga. A la quarta catalana, l'Atlético Marina no va tenir opcions al camp del líder i perd una bona oportunitat per retallar distàncies. La Fundació L'Hospitalet Atlètic es manté com a primer després del seu darrer triomf. Per darrere, el Coiblanc Torrassa apreta de valent després de signar un partit perfecte. Pel que fa a les divisions femenines, l'Acadèmia L'Hospitalet trenca una mala ratxa de resultats amb un pòquer de gols de Bea García. Les de Pubilla Casa s'allunyen de les últimes posicions i, per últim, l'Hospi va ensopegar l'estadi municipal davant del Martorell. I això mateix, tercera derrota consecutiva del Centre d'Esports L'Hospitalet a la primera catalana femenina. El conjunt d'Ivan Lorca tenia l'oportunitat ahir de sumar els 3 punts davant un rival de la zona baixa, però es va deixar sorprendre per aquest rival, pel Martorell. Ningú s'ho esperava. No, la veritat és que no, tot i que s'ha de dir que l'Hospi arribava amb moltes baixes, i evidentment es notava, i sobretot es notava la baixa de les dues porteres. No tenia portera ahir al Centre d'Esports L'Hospitalet i va haver de jugar amb una jugadora de camp sota la porteria, i evidentment això doncs passa factura al conjunt d'Ivan Lorca. Aquí veiem el primer gol marcat pel Martorell, serà Cifré, minut 1. No havien passat ni... De fet, havien passat segons, La primera oportunitat, la primera aproximació del Martorell, i ja va arribar al 0-1, que va fer que l'Hospi hagués de jugar una mica a remol, tot i que al minut 6, poc temps després, aquest gran gol de Xenia Cantoni, que perfectament supera la portera i en camp esquerra anota l'empat, insistim, minut 6, i això sí que semblava donar una miqueta d'ales a l'Hospi, en el sentit que ja havien aconseguit el més complicat, no?, que era empatar, i de fet la primera part va ser bastant bona per part del conjunt d'Ivan Lorca, que va haver una segona oportunitat de Xenia Cantoni. L'Hospi buscava aquest segon gol amb certa insistència per tal d'aconseguir posar-se per davant i deixar una mica el nerviosisme. Aquí té una oportunitat claríssima també Marta Martorell, amb la porteria ja sense portera, però sí que la defensa aconsegueix doncs rebutjar el llançament de Marta Martorell. I aquí el gran gol de Mara Rodríguez per part del Martorell, vaselina perfecta, me'n recorda molt a aquelles de Raúl que feia amb el Madrid, aquella cullera, doncs golaç de Mara Rodríguez, minut 43, i sincerament segurament no s'havia merescut el Martorell marxar amb 1-2, però bé, és el que va acabar succeint. I a més, després d'aquesta errada també de Cristina Pérez, del que dèiem, de la portera de l'Hospi, va acabar amb el tercer gol del Martorell i el segon de Mara Rodríguez, i això doncs va condemnar una miqueta també les opcions. Aquí l'oportunitat novament de Marta Martorell, que se'n va per sobre del travesser, i l'Hospi doncs a la desesperada intentant aproximar-se al màxim a la porteria del Martorell, però no va aconseguir, i per tant al final derrota del conjunt d'Ivan Lorca. Setmana vinent contra el Pardinyes, que són sisenes, per tant no és un partit fàcil per l'Hospi, i ara mateix el conjunt d'Ivan Lorca, que es queda en 11a posició amb 11 punts, més a prop del descens que no pas de les posicions capdavanteres. Haurà de tenir cura, el conjunt d'Ivan Lorca. Un Ivan Lorca que és centenari ja, perquè ja ha complert 100 partits doncs dirigint l'equip femení, que és una xifra que està molt bé i que no tothom pot presumir d'haver aconseguit. Total. I evidentment, la llàstima era, no?, que volia celebrar els 100 partits amb una victòria. Sí. Era una bona oportunitat per fer-ho, però no va poder ser. És com si et porten el pastís d'aniversari i cau, no?, I cau, en el moment de venjar-lo. Totalment. Doncs escoltem què et va dir als micròfons de televisió de l'Hospitalet l'Ivan Lorca. Al final és això que diuen de si perdones o acabes pagant, i així ha estat. Amb l'1-1 sí que hem tingut una pilota al travesser, una oportunitat sense portera que la té la defensa de la línia, hem tingut alguna ocasió també clareta i elles no arribaven, però al minut 45, 44, han tingut una ocasió aquesta que surt de l'anada, de res, i han fet l'1-2. L'objectiu era estar a zona mitja, més tirant cap amunt que cap a baix, però bueno, hem tingut una sèrie de dificultats, unes baixes que no comptaven a principi de temporada, de jugadores que van marxar només començar la temporada, i,
i bueno, al final tenim aquí per estar en una zona tranquil·la sobradament, però bueno, el que et dic, hi ha baixes per lesions, amb això del Covid també hem tingut amb una baixa, al final no acabem de tenir tota la plantilla al complet. Arriba l'hora del bàsquet, arriba el moment de parlar del Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet, que malauradament no va poder disputar el seu partit a la pista de l'Alpicat per diversos casos de coronavirus en ambdós conjunts. Així doncs, no vam tenir partit de l'Hospi, però en canvi sí que tenim entre nosaltres a Enric Bonet. Bona tarda, benvingut al programa. Bona tarda, Andrés, bona tarda, Sergi, bona tarda a totes i a tots. Bon any, ja hi tornem a ser, eh? Ja hi tornem a ser, a tots aquí i, a més, amb llegendes del passat, no? Ja fa 2 anys, que dura la broma. I gairebé 4 setmanes sense veure'ns les cares, no? Suposo que s'ha aprofitat, no sé si per descansar, per veure bàsquet o les dues coses. He començat l'any bastant manta, eh? Sí? Sí, sí, sí. No vaig mirar pràcticament res, em vaig prendre uns dies de desconnexió, i no m'ha sentat gens bé, perquè vaig agafar una galipàndria, la qual cosa indica clarament que el meu cos no està fet per desconnectar de bàsquet. Doncs tranquil, perquè això, la segona volta, ja pràcticament està en marxa. Veurem si pot començar, ara ho comentarem, perquè potser aquest dissabte tampoc tenim partit, està a l'aire, ara donarem més detalls. Ara fem un repàs als resultats d'aquesta primera jornada del 2022 amb altres 2 enfrontaments suspesos a banda del de l'Hospi. El Martorell s'endú la victòria de la pista al Badalonès per 16 punts. L'Alfindent suma el 8è triomf consecutiu davant una Esparreguera molt combatiu. Recordem que els aragonesos són l'únic equip que ha superat a l'Hospi aquesta temporada. I el Boet Maresme es va imposar a casa el Maristes Ademar. La classificació continua força apretada a la part alta. El CB L'Hospitalet segueix primer. L'Alfindent es situa a només un triomf de distància. Això sí, l'Hospi, amb el partit pendent d'aquest cap de setmana, a la pista del Cué. A la lluita per la tercera plaça hi ha un frec a frec intens entre l'Esparreguera i l'Igualada. Les últimes places del grup C2 de la Lliga EVA les ocupen Marista Sademar, Badalonès, Almozara i l'Alpicat. Doncs això, l'Hospi no va poder jugar dissabte a la pista de l'Alpicat. No va poder començar la segona volta del campionat, però si tot va bé, rebrà aquest dissabte a l'Almozara, una segona volta on no es pot despistar ni un moment, perquè l'Alfindent apreta de valent per darrere. Abans de comentar el proper partit, aquest fenomen de l'Alfindent. Enric, 8 victòries consecutives, entre elles la victòria aquí al poliesportiu Marcelí Maneja. Sí, no, és el típic equip que s'ha anat engreixant a mesura que ha anat transcorrent la temporada. Moltes vegades et deixes endur més pels inicis d'una temporada, però després, evidentment, el que compta és ja un cop ja l'equip està rodat, com agafa els dinamismes, i lògicament és estendre'ls al màxim, perquè si després arriba, com diem sempre, als play-offs i llavors caus, no t'ha servit de gran cosa. I veurem aquest dissabte, perquè anem a posar les coses en ordre. La setmana passada, dilluns passat, fa just una setmana, rebia el CB L'Hospitalet un mail de la Federació Espanyola anunciant que suspenia el partit davant de l'Alpicat per casos de coronavirus en el conjunt de la terra ferma. Doncs bé, el dia següent, el Bubacar Gassama, jugador de l'Hospi, positiu per coronavirus. L'Hospi amb l'ai al cor, arriba dijous. 3 casos més, Arnau Tarrida, el Xavi Guia, l'Albert Real. L'Hospi ja decideix aturar els entrenaments, lògicament, pel protocol Covid. Aquesta setmana, en principi, reprenen els entrenaments. Però què passa? Doncs que es va suspendre aquest cap de setmana el partit al Mozara, proper rival de l'Hospi, contra el Llucmajor. No ha transcendit de qui són els casos de coronavirus. Si fossin de l'Almozara, aquest dissabte a les 8 tampoc es jugaria. Ja comencem amb la mateixa dinàmica de l'any passat. És un déjà vu, que diuen en francès. Tornem al que deia abans, les llegendes del passat, però clar, és que és molt complicat, perquè amb un equip de bàsquet, que són 12 jugadors, si l'enganxa un, és difícil que només hi hagi un afectat. Clar, en aquest cas l'Hospi va ser, jo crec, que molt assenyat, i quan va tenir el positiu de Bubacar Gassama va aturar els entrenaments. Però clar, si haguessin entrenat, doncs segurament tindríem ara mateix un brot més important al Club Bàsquet L'Hospitalet. I veurem el que deies, si és l'Almozara, si és el Llucmajor, també si és l'Almozara però és
diguem-ne, de casos anteriors i, per tant, ja aquesta setmana es poden reincorporar. Veurem exactament què i si l'Ospi pot jugar, esperem que sí, perquè al final, si no, portem ja un mes sense jugar, sense que l'Ospi jugui i, home, estaria bé tornar a recuperar les sensacions i que tu poguessis venir aquí a explicar el partit de l'Ospi i no explicar la segona volta, que és el que faràs, el que se'n farà a continuació. Sí, bé, més que res, una mica perquè ens ubiquem, ja fa un mes, demà mateix, de l'últim partit que vam jugar davant de l'AE Badalonès, i a grans trets perquè recordem una mica com estava l'equip, com ho vam deixar tot el 2021. Marcus Latham, no cal ni dir-ho, aquí tenim els seus números, un jugador que només en un partit s'ha quedat en menys de 10 punts, per tant va ser fitxat per això i ho està fent de perles. L'Albert Real, que va acabar l'últim partit amb 18 punts i 6 rebots màxims de la temporada, provocant 4 faltes, a més, Boubacar Gassama, un home que ha de trobar el seu ritme, ja ha tingut un parell de partits força bons, 10 punts davant d'AE Mataró i 9 punts més davant de l'Ademar Maristes Ademar, l'Arnau Tarrida, ja hem comentat força d'ell, que és un jugador que s'està fent lloc a l'equip i que quan té opció de tir, la veritat és que no desentona gens, 3 de 6 en triples davant de CB Esparreguera o 2 de 4 davant de Mataró Park Buet, així ho demostren, l'Alberto Vicente, un jugador que només en dos partits s'ha quedat sense rebotejar en atac, en tots els altres ha agafat sempre rebots, almenys en defensa. L'Adrià Rodríguez, que s'està multiplicant perquè davant de la baixa del Xavi Guia, doncs òbviament ha de fer de director de joc i no m'està desagradant gens perquè està demostrant, tot i la seva joventut, un grau d'experiència força positiu. No és un jugador anotador, als bases sempre has de triar si vols una cosa o en vols una altra. L'Ivan García, als intangibles, lògicament ja té 35 anys, això passa una certa factura, però evidentment tots els trucs, tots els inputs que els hi pot anar donant als joves jugadors, evidentment això no es paga amb totes les pessetes del món. Víctor Paulmann, molt important que segueixi entonat perquè podrà tenir la seva opció tard o d'hora i és important que estigui a tope. L'Edgar Sanevifani, una mica com l'Ivan García, amb la diferència de que el ser un jugador exterior, doncs evidentment els fonaments i les tècniques l'ajuden més a l'hora d'encarar l'1 contra 1, no pas com l'Ivan García, que és un ala pivot. L'Albert Homs, per mi l'home ara mateix més en forma de tot l'equip, està en un moment d'edat espectacular, 27 anys és el millor moment, i a més amb ganes, anotant, sobretot perjudicant molt els jugadors contraris, provocant faltes. Els està destrossant el jugador de Mataró en aquest sentit, i per mi és ara mateix l'home franquícia. El Guillem Lozano, una mica com el Víctor Paulmann, que segueixi millorant perquè tard o d'hora tindrà la seva opció, i el Pacín Nekit Jim, un home que no hem d'oblidar que va estar a les categories inferiors del Real Madrid i que, evidentment, amb els seus 2-0-6 dintre la pintura, és el colós que és ara mateix pel seu l'Hospitalet. Així és una mica com vam deixar les coses ara fa un mes i com intentarem doncs, tornar-les a iniciar tan aviat sigui possible. Avui tenim la secció del bàsquet del referit de la seva l'Hospitalet més curta perquè no va jugar. Però abans de passar l'amunt i avall, t'he de confessar que estic una mica preocupat, Enric. Em preocupa el possible relaxament de l'equip a la segona volta, que crec que és el principal enemic que pot tenir a banda d'aquest Alfindén que va com un coet. Però em preocupa més que l'Alfindén, el relaxament. No sé si comparteixes aquesta preocupació, aquest malson que tinc. En principi tens tota la raó del món, però com que fa pocs mesos vam patir una de les pitjors temporades de la nostra història, això pot ser a vegades una mica, com diuen en castellà, l'acicate per no tornar a ensopegar amb la mateixa pedra. Però evidentment sí que és cert que aquestes ratxes bones, i aquí vindrà la vall, doncs evidentment sí que són quelcom a tenir molt, molt present. Sí que més o menys, sense voler-ho, ho hem lligat amb l'amunt i avall, que quan vulguis ja pots disparar. Doncs l'amunt, evidentment, va pels nostres equips germans. Fixeu-vos-hi, la Lliga Femenina, tenim l'Uni Girona, encapçalant la classificació amb 13 victòries, 3 derrotes. Ahir es va imposar a la pista del València Bàsquet. I en cinquena posició, amb un balanç una mica més discret, 9 victòries, 6 derrotes, tenim el Cadí a la Seu. Així doncs, en bàsquet femení ho tenim tot molt bé. I en bàsquet masculí no ens podem queixar en absolut. A l'ACB tenim el Barça segon, Joventut de Badalona i Bàsquet Manresa tercers i quarts, amb 10 victòries cadascú. O sigui que els nostres germans grans, un mirall en què fixar-nos. No oblideu els meus joves que el seu Hospitalet ja va estar a la CB en el seu moment. I hi tornarem, algun dia hi tornarem. Quina és la vall?
Doncs això que dèiem de les ratxes. El diumenge 9 de gener passat es van complir 50 anys des de que Milwaukee Bucks va frenar una ratxa mítica, de fet és la millor de totes en l'esport americà, que eren 33 victòries seguides dels Lakers de Los Angeles. Uns Bucks, per cert, que no comptaven amb Giannis Antetokounmpo encara, eh? I aquells Bucks es van carregar els Lakers. És veritat que aquella temporada 71-72 els Lakers guanyen la NBA, però després van venir 8 temporades de sequera pels Àngels Grocs, perquè després van venir els Knicks, van venir els Celtics 2 anys pràcticament seguits, van haver uns anys en què la NBA se segueix discutint si va patir una certa sequera perquè es van repartir la NBA equips com Washington Bullets, els actuals Wizards, o els Seattle Supersonics, els actuals Thunder, però fins l'any 80 els Lakers no tornaran a guanyar la NBA. Així doncs, compta amb aquestes ratxes que a vegades són molt maques, és com l'envoltori d'un regal, però el que et trobes a dintre s'ha d'analitzar. Doncs arriba la ressaca, no? Molt bé, Enric, doncs, escolta, ens veiem el proper dilluns per veure si podem comentar aquest partit davant de l'Almozara, que s'hauria de jugar dissabte a les 8 del vespre al poliesportiu municipal Marcelí Maneja, i si no, en tot cas, continuarem parlant de bàsquet, que és el que ens agrada. Ja portarem alguna cosa, si no hi ha partit, no us preocupeu, que treballarem aquest cap de setmana perquè així sigui. Perfecte, Enric, doncs, moltes gràcies. Salut i bàsquet. Doncs les competicions territorials van disputar aquest cap de setmana la primera jornada d'aquest nou any 2022. Repassem a continuació els marcadors amb presència d'equips de la ciutat. Ens fixem en les divisions masculines. A la Copa Catalunya, la S no va tenir opció a la pista del líder. Tot i fer una bona primera part, l'equip es va fondre a la segona meitat. A la primera catalana, derrota dels 4 equips. L'Aico i Blanc van sopegar a casa per 4 punts de marge. El Centre Catòlic ho va fer a la pista del Prat. El Sant Josep Obrer, a la seva visita al Minguella, i el Tecla Sala va perdre per sorpresa davant d'un dels últims classificats. D'aquí uns instants tindrem al plató l'entrenador del Tecla, Aleix Simó, acompanyat del míster del conjunt femení, Pedro Cerdán. A la tercera catalana, el Bellespor es va retrobar amb el camí de la victòria. Els de Bellvitge segueixen a la mitja taula. Torn ara per les competicions femenines. A la Copa Catalunya, el Joventut no afluixa el ritme. Molt bon resultat davant del Granollers per seguir amb opcions de jugar a la fase d'ascens. A la primera catalana, la S es va veure superat per un dels millors conjunts de la categoria. Les de Santa Eulàlia continuen ancorades a baix de la classificació. Ens fixem en la segona catalana. Aquí l'Aico i Blanc va treure un bon resultat que li serveix per mantenir la tercera plaça. En quart lloc hi ha Sant Josep Obrer, que aquesta setmana va guanyar el Gavà. Per últim, el duel entre el Martinenc B i el Centre Catòlic va quedar ajornat. Tercera derrota consecutiva de l'ES a la primera catalana femenina. L'equip de Javi Solomando rebia el grup Barna, un dels conjunts de la part alta, i no va poder fer res davant de les barcelonines. Sí, i això fa que el conjunt de Javi Solomando continuï doncs, a la part baixa. Primer quart 9-12, l'equip, la S va aguantar una mica el ritme del grup Barna, però el segon quart va ser horrible, es va iniciar amb un parcial de 0-16, i per tant es va passar del 9-12 al 9-28. I és un problema que ja ha tingut més vegades la S, d'algun moment de desconnexió, grans parcials en contra, i això doncs, va fer que la S acabés el descans ja amb poques opcions. Va intentar remuntar la S, es va aconseguir situar 30-41, relativament a prop, però després un nou parcial del Barna va acabar de sentenciar el duel i al final, com dèiem, 36-60. Amb Ainara Sol de Vila, amb 12 punts, la veiem precisament a l'imatge Sara, la número 9 de la S, com a millor jugadora del conjunt blau. Setmana vinent, Ipsi, que és un rival més de la Lliga de la S, contra el conjunt de Javi Solomando. Esperem que aconsegueixin allà la tercera victòria de la temporada. Doncs escoltem a les protagonistes. La diferencia al final ha sido muy grande. Creo que por un momento hemos sido capaces de llegar a ponernos en partido con ese 32-41. Al final hemos sido alguna alternativa defensiva que nos ha funcionado bien, corriendo el riesgo de que sus tiradoras entraran en caliente, y así ha sido, ¿no? Al final nos han metido 3 triples más un robo de balón, un parcial muy rápido de 11-12-0, y a falta de 4 minutos y medio nos hemos visto casi 25 abajo y ya ha sido imposible ni siquiera maquillar el marcador.
El bàsquet Tecla Sala està vivint un moment dolç en totes les seves seccions. L'escola de formació funciona força bé, els equips femenins s'estan consolidant i l'amateur masculí lidera el grup 4 de la primera catalana. Per parlar de tot plegat, ens acompanyen el Pedro Cerdán, que és l'entrenador de l'equip femení, i també l'Aleix Simó, que és l'entrenador de l'equip masculí. Així que bona tarda i benvinguts a tots dos al programa. Bona tarda. Bona tarda. Començarem per la part per l'equip masculí. Aleix, l'equip es troba en un moment molt dolç. Llàstima que aquest cap de setmana va haver-hi derrota a la pista del penúltim classificat al Viladecans. Una autèntica llàstima perquè l'equip anava funcionant molt bé, no? Sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per estar aquí i gràcies per la feina que feu divulgant l'esport amateur de la ciutat, sobretot. I bé, sí, ens va passar que hem tingut un mes molt difícil d'entrenaments, no hem pogut entrenar pel tema del Covid i per la situació, i a sobre anàvem amb quatre baixes importants i això ens ha fet que, bueno, no vam treure la millor versió i ells, doncs, es van créixer i ens van guanyar. Segon període dolent, després vau remuntar i us va faltar una miqueta, no?, per acabar d'assolir la victòria. Sí. Sí, sí, la veritat, ens van agafar una renda una mica àmplia i, bueno, vam fer quatre canvis que ens van anar molt bé, vam aconseguir posar-nos una mica per davant, però no va ser suficient. Ens van faltar punts, ens va faltar una mica més del nostre joc alegre que estem acostumats. Primers classificats amb un balanç de 10 victòries, dues derrotes. Veient aquest balanç, quin ha de ser l'objectiu de l'equip? Esteu mirant ja la divisió de més amunt, la Copa Catalunya, o sou d'aquells que no voleu fixar un objectiu tan clar? Home, s'ha de dir que des del principi tenim ganes i volem pujar, és l'objectiu. Però l'objectiu és quedar entre els quatre primers, perquè ja sabem que el primer no té cap premi aquest any, per tant... Bueno, està molt bé, hem aconseguit ser primers, però això, aguantar-ho, costarà. Per tant, bueno, l'objectiu és quedar entre els quatre primers i somiar per pujar. Ara et posaré pressió, però el Tecla Sala mai ha estat a la Copa Catalunya masculina. Seria molt maco aconseguir aquest ascens. I tant, i tant. Seria maquíssim i la veritat és que, bueno, fa 2 anys que estic al club i estic molt content de formar part d'aquest projecte perquè... Són jugadors formats a la casa, pràcticament, dels 14, et diré que hi ha 11, 12 a la casa. Llavors això té un punt afegit molt, molt important i crec que això és una gran feina del club i de l'escola, no? Llavors, bueno, fer història amb aquest grup seria espectacular. Per fer història cal donar un pas endavant aquest dissabte perquè ve el tercer classificat. El Samà Vilanova, partit complicadíssim, també amb l'aspecte mental, oi? Sí, totalment. És l'equip que ens ho va posar més difícil. A la primera volta vam guanyar de 5 a la pròrroga a casa seva i això, doncs, ens fa que, bueno, estiguem alerta perquè és un gran equip i a part venim d'aquesta derrota que no ens l'esperàvem ni molt menys, o sigui que ens tocarà una setmana de pencar moltíssim i omplir el pavelló, aviam si tenim sort. Ara que deies d'omplir el pavelló, l'afició del Tecla normalment respon, en aquest sentit no us podeu queixar. Tenim sort. No sé exactament què fas per tenir 78 punts per partit. És una mitjana força elevada per un equip que és de bàsquet amateur, evidentment, que no és un equip de bàsquet professional, 78 punts per partit, està molt bé. Teniu un nivell tècnic, teniu un nivell ofensiu en el teu equip, vaja. Sí, per suposat, el que més ens ha caracteritzat és que aportem molt en atac, tots, i això es nota. A part, hem intentat fer un joc més alegre, un joc que tothom aporti, que tothom pugui rotar, mai fem rotacions molt, molt llargues, intentem que tothom aporti, per tant, estan tots molt endollats en el joc, en l'equip, es porten superbé, que això és crec que és la clau, i bueno, la cohesió que hi ha ens fa jugar d'aquesta manera. Què ha canviat tant respecte a la temporada passada? No és que fos dolenta temporada passada, però hi ha com un canvi en el joc, en els resultats, no sé si ens pot explicar què ha passat. Crec que no hi ha un ingredient, no?, que digui hem fet això i ja està. Crec que ha sigut un cúmul de coses que
hi ha hagut química des del principi, des de que vam arribar jo i el David a l'equip, que és el meu ajudant. Vam anar marcant certes maneres de treballar, certes normes, digue-li així, i la veritat és que a poc a poc, fent treball físic fora de pista, entrenant, aprofitant molt bé les hores de pista, posant conceptes que creiem que van molt bé a l'equip per les nostres característiques, i tot ha anat funcionant, la veritat, i així que no ens podem queixar. Estem en un núvol que no volem baixar. I ara que comença la segona volta, no sé si, clar, heu estat una mica la sorpresa, potser, en la primera volta dins del grup. No sé si la segona volta pot ser una mica més perillosa. Punt 1, perquè us coneixen més, i punt 2, perquè potser vosaltres també teniu una mica més de relaxació de cara a saber que els quatre primers passen a la segona fase de descens. No sé si pateixes més pel tema factor sorpresa, pel tema relaxació, no sé què et preocupa d'aquesta segona volta. A mi em preocupa el fet d'acabar primers o portar 5-6 jornades primers. Això et dona una pressió que potser és excessiva, no? A part de que els altres equips et veuen com el rival a batre i el que et volen guanyar, però crec que hem de ser igual de consistents que la primera volta. Sabem que perdrem més partits, ja d'entrada la primera jornada no l'hem pogut treure, però que aquests partits que perdem, bueno, que siguin lluitats i que siguin per mèrit de l'altre equip, també. Doncs ara volem preguntar-li al Pedro Cerdán, a l'equip del... Que el tenim aquí callat. No? Sí, escoltant el que deia l'Aleix Simó. Bé, l'equip ho volia preguntar per l'últim partit d'aquest cap de setmana, però es va haver de suspendre, d'ajornar a la pista del Martorelles, que de fet era l'inici de la segona volta. Malauradament, la Covid que continua colpejant, no?, el que és l'esport, el bàsquet, i bé, vau ser això, testimonis d'aquesta suspensió, una llàstima, no?, perquè l'equip, si no m'equivoco, portava dues victòries consecutives. Dos victòries seguides, sí. Llevamos dos victòries seguides. L'objectiu era, pues, antes de irnos de vacaciones de Navidad, pues, tener una dinámica buena, tener una dinámica positiva dentro del grupo. Más que nada también, pues, para arrancar lo que era después de Navidades, pues, con esa dinámica, con esa manera de jugar, y bueno, lo conseguimos, y bueno, y estábamos ya, pues, a eso de decir, bueno, pues, oye, vamos a conseguir otra, y lo vamos mirando como partido a partido, y bueno, de momento, pues, nos va funcionando. A més, porteu 6 victòries i 6 derrotes i teniu aquest punt d'igualar, no?, el sí. Balanç, que sembla que no, però psicològicament sempre sí, està molt millor sí, tenir sí. Igual o superior per descomptat que no pas balanç negatiu. Sí, sí, sí. O sea, el tema està en que, bueno, és el que estava dient, no?, que jo lo único que le comento al equipo es que vamos a ir partido a partido. Y bueno, empezamos con tema de lesiones y demás, y sí que es verdad que ahí, pues, tuvimos partidos que a lo mejor no los teníamos que haber perdido o que a lo mejor, pues, se nos escaparon en el último momento. Pero bueno, entrar en la dinámica esta y que el equipo vea que sí que lo puede conseguir y que sí que puede sacar buenos resultados es vital para el grupo. Però quin ha de ser l'objectiu d'aquest equip? Ara que està en aquest balanç de 5-6, no?, que sembla que ni està dalt ni està baix, quin és bueno, l'objectiu? Jo l'objectiu que les he puesto a elles estan molt il·lusionades, no?, con subir de categoria, estan molt il·lusionades, i jo lo veo como bueno, yo también, yo siempre me miro de pedir el máximo, no?, el máximo sería subir de categoria, eso está claro, no? Pero el tema está en que, bueno, yo es lo que les digo a ellas, o sea, vamos partido a partido, vamos a ver lo que hacemos el siguiente, vamos a trabajar para el siguiente, y oye, y así, si conseguimos hacerlo así, y la dinámica es buena, y el trabajo es bueno, y no hay bajas y demás, pues oye, hasta donde podemos llegar. I consolidar l'equip, m'imagino, perquè sí. És veritat que parlàvem amb l'Aleix que el masculí segurament està en el millor moment de la seva història, el Tecles a la masculí, perquè mai havia estat tan a prop de la Copa Catalunya, en canvi el Tecles a la femení, doncs, sí que ha estat en categories més elevades que no pas com està ara, no? Imagino que el que voleu, tant tu com a entrenador com al club, és consolidar una mica la secció femenina i créixer des d'aquí, des d'on esteu ara. Sí, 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 o sea, la secció femenina nos lo hemos cogido como... Tanto yo como mi ayudante Juan Martínez nos lo hemos cogido como, bueno,
pongamos entre comillas, como un reto, ¿no? El elevar el nivel, el que el equipo trabaje más, el que vayamos subiendo de niveles en las categorías de abajo, el trabajar desde la escuela con el grupo femenino, el que podamos rellenar todas las categorías dentro de lo que es el Tecla Sala. Y bueno, y ese es el objetivo, que es un objetivo que nos lo marcamos pues un poquito a largo plazo, pero bueno, pero desde ya para adelante. El objetivo, suposo que passa, com comentava l'Aleix, que pràcticament el 80-90% dels jugadors són formats a casa. Imagino sí. Que el gran objectiu és que aquest primer equip, no, sigui 80-90% o 100% de la casa. Sí, eso sería lo ideal y lo más bonito sería que, bueno, que con gente de la casa podamos llegar a subir y que podamos hacer un equipo con gente de la casa y que de las categorías de abajo pues se vaya trabajando para que tengamos pues ese equipo al final. Porque el Tecla Sala, evidentment, i tu que ets també, si no m'equivoco, dirà tota l'escoleta dels més petitets, clar, l'objectiu... El Tecla Sala sempre ha estat un club de barri i amb totes les paraules, perquè... Sí. Ho sou i ho demostreu, no? Sí, que sou un club de barri i evidentment esteu en un barri que és el del centre, que hi ha molta competència des del punt de vista de bàsquet i tots saben que hi ha un monstre com és el Club Bàsquet Hospitalet i un petit monstre que és el Centre Catòlic i el Tecla Sala intentant sempre créixer, no? Porteu uns anys que sí que cada cop està una miqueta amb més jugadors i amb més jugadores. Sí, o sea, en la escuela, por ejemplo, ahora mismo tenemos un 70 jugadores en la escuela, en las categorías inferiores. El objetivo pues es cada año pues mirar de poner un premini masculino, un premini femenino e ir creciendo desde abajo. O sea, si el objetivo al final es que tanto masculino como femenino pues tengamos jugadores en la parte de arriba, en los equipos de arriba, pues la parte de abajo, igual que la de arriba es importante, la de abajo es importante o más importante aún. Vau prendre la iniciativa fa uns anys d'organitzar el torneig de bàsquet femení cap als voltants de maig. Categoria premini infantil i júnior, si no m'equivoco. El 2020, pel tema de la Covid, no es va poder celebrar. L'any passat diria que tampoc. No. El podrem recuperar enguany aquest torneig per les mateixes dates? Com ho tenim tot plegat? Bueno, estamos en ello. Lo que pasa es que la situación marcará un poquito pues si lo podremos llegar a organizar o no. Por nosotros, si lo pudiéramos organizar, estaríamos encantadísimos, ¿no? De hacer una nueva edición y que se vea también, ¿no? Que el básquet femenino está ahí. Y que, oye, y que tenemos ganas de que el básquet femenino pues suba para arriba y tenga más nivel y la gente venga y disfrute también, ¿no? Del básquet femenino. I el Pau Balaguer, 3-4 el mateix, no? Torneig així de més de petitets, sí. El mateix que sempre era el juny, no? Si no m'equivoco, aquí sí que anàvem al final de temporada. Sí. El mateix. Sí, o sea, ahora mismo yo te diría que sí, porque tenemos ganas de que eso se organice y que eso sea así, pero bueno, también dependerá un poquito, ¿no? De la situación que haya, ¿no? Perfecte, doncs estarem atents a com evoluciona tot plegat, com també l'evolució dels vostres equips, el masculí i el femení, que porta una temporada doncs, força bona. Així que Aleix Simó, entrenador de l'equip masculí, i Pedro Cerdán, del femení i també responsable de l'escoleta, encantats de que passeu per aquí pel plató i molta sort de cara al futur. Muchas gracias a vosotros. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias. Molt bé, doncs l'Ela que en joc deixem de banda la informació referida al bàsquet i ens centrem en el món poliesportiu, on us parlarem dels pioners de l'Hospitalet i de l'equip femení de la S de Waterpolo. Abans, però, anem uns segons a la publicitat. Us ho explicàvem a l'inici del programa. Maria Vicente pot presumir de tenir la millor marca mundial de l'any en salt de llargada. Ho va fer dissabte amb aquest salt que tot seguit veiem. Va ser a Donosti, a pista coberta, pràcticament la primera prova oficial que feia aquest 2022, un salt, doncs això, que li portes fer la millor marca de l'any mundial, fins als 6 metres i 70 centímetres. Amb aquest salt, millora en 15 centímetres la seva anterior millor marca, de 6,55. El més curiós i estrany és que no suposa un nou rècord de Catalunya.
Vicente entrena sota les ordres de Ramon Cid a Guipúscoa i la seva llicència pertany a la Federació Basca. Per tant, totes les marques de l'atleta de Bellvitge, que tota la vida ha entrenat i viscut a l'Hospitalet, són rècords que no es poden considerar com a catalans. Bé, doncs és així. D'altra banda, al Campionat de Catalunya de marxa, Gemma Mora i Mireia Urrutia, de l'Hospitalet Atletisme, van aconseguir pujar al podi. Mora va quedar tercera en categoria absoluta, de 20 quilòmetres, i primera en Soig, 23. En aquesta mateixa categoria, Urrutia va ser tercera. I pel que fa als equips de la ciutat, que aquest cap de setmana han disputat partits, us oferim a continuació els principals resultats. Les disciplines masculines ens van deixar els següents resultats. A la divisió d'honor B de rugby, l'OSPI no va poder jugar el seu partit davant del BUC Barcelona per diversos casos de Covid a l'equip visitant. Segon empat consecutiu del Vell Esport, en aquesta ocasió a la pista del Cerdanyola. De la seva banda, l'AEX va treure un punt de la pista de l'Horta. Els de Sergio Alemanya es mantenen a l'equador de la classificació. A la sèrie A de futbol americà, debut amb derrota dels pioners, que tot seguit analitzarem. El club esportiu voleibol Hospitalet va trencar una magnífica ratxa de resultats després de caure a la pista del Cubelles. Pas de gegant del tenis taula a l'Hospitalet després de superar a domicili el Tramuntana Figueres, un partit on els riberencs van salvar fins a un total de 9 pilotes de partit en contra. L'equip segueix líder de la Primera Nacional. A les competicions femenines, l'AEX l'Hospitalet no va tenir cap opció de victòria a la pista del Penya Esplugues. En waterpolo, la S, que disputava dos partits aquest cap de setmana, no va poder fer ple de victòries, empat amb l'Alcorcón i triomf contra el Marbella. Per acabar, el Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol Hospitalet, va perdre davant de l'Illa Grau al Poliesportiu Municipal del Gornal, un duel molt igualat que d'aquí a uns minuts també analitzarem. Ara el que toca és parlar de l'Hospitalet Pioners, que es van estrenar amb derrota a la primera jornada de la sèrie A de futbol americà. Els vigents campions, els Badalona Dracs, van ser massa obstacle per l'equip d'Albert Fernández. Sí, tot i que la primera part, sobretot la primera part, va ser més igualada potser del que pugui semblar pel resultat final. De fet, va ser un 3-48, a la primera part el resultat era 3-35, i qualsevol persona pot dir, doncs, molt superiors als de Badalona. Molt superiors, perquè són un millor equip ara mateix, però també s'ha de dir que potser és massa càstig per Pioners, perquè van tenir dos touchdowns anul·lats, perquè van tenir moltes accions fregant la zona de anotació el conjunt d'Albert Fernández, i això doncs va passar una miqueta amb els Pioners. Aquí veiem precisament una de les touchdowns anul·lats, jo crec que correctament, perquè jo crec que aquí està fora, toca, sí. Però en qualsevol cas sí que és cert que clar, que són moments en els quals amb una miqueta més de sort, amb una miqueta més, podria l'Hospitalet Pioners haver anotat i estar millor situat en al final de la primera part. En qualsevol cas, com dèiem, va acabar 3-35, massa càstig, però en qualsevol cas era el resultat que havia al descans, en aquest moment precisament quan els jugadors d'ambdós equips marxaven a descans, veiem el 3-35 precisament aquí al marcador de Pioners. I la segona meitat, doncs, sense gaire història, el Drac jugant amb calma i Pioners que s'ha de dir que va baixar una miqueta el nivell i al final, doncs, 3-48, insistim, potser massa ample, però en qualsevol cas, ara mateix s'ha de dir que els Dracs de Badalona són millor equip que els Pioners. Els 3 punts dels hospitalencs, obra de Jaume Ginàs amb un field goal, i destacar per part dels Badalona a Hunter Belso, 13 touchdowns, a Raúl Cernuda amb 2 i també els 6 extra points de Moisés Boiro. I la setmana vinent, Saragossa Hurricanes, o Huracans de Saragossa, sí. No sé com s'ha de dir, contra Pioners de l'Hospitalet. A veure si aconsegueix els Pioners la primera victòria a fora, en aquest cas a Saragossa. Esperem que sí. Escoltem què et va dir el míster de Pioners l'Hospitalet. El resultat és el que és, però l'actitud... Jo vull demanar un partit que fos d'actitud, un partit que fos seriós per la nostra part, un partit que fos fluid, i ho ha sigut. Llavors el resultat a vegades són detalls, detalls d'una jugada, dues, que et poden fer 3 touchdowns i sembla més al voltant del que és. Sabíem que teníem davant un equip que ha estat guanyant els últims anys, és un molt bon equip, han jugat molt bé, els felicito, i nosaltres ho hem intentat. Les últimes setmanes hem estat treballant bastant, els imports van arribar fa res, per tant, ara, jo crec que ara comença la temporada. La temporada comença ara i ens toca estar tots junts.
I la S va tenir doble jornada a la primera divisió femenina de waterpolo. Dissabte, l'equip de Judit Pujol va empatar contra l'Alcorcón i diumenge van golejar el Marbella per un resultat de 18-5. No està gens malament. Sí, sense problemes en aquest segon partit per la S. Segon partit de cap de setmana, eh? I, evidentment, doncs, potser hi havia una mica de nerviosisme pel fet de que potser estàvem cansades, però també és veritat que el Marbella ara mateix és l'últim classificat. La S és superior. I ho va demostrar sobretot al primer període, eh? Ja va acabar els primers 8 minuts amb 5-0 a favor del conjunt de Judit Pujol. I a partir d'aquí la S, doncs, va poder jugar amb certa tranquil·litat. Destacar d'aquest segon partit a Judit Figueroa amb 4 gols i Ariadna García amb 3. I com dèiem, el dia anterior va empatar contra el Corcón, ensopegada, perquè són dos punts que volen i que compliquen molt l'opció de la S de quedar segones. Ara mateix ocupa aquesta posició al Molins. El primer és el Canoe, que és impossible d'atrapar, però en qualsevol cas va ser una llàstima per part de la S. Setmana vinent, novament doble jornada. En aquest cas, ara a Andalusia. Primer contra el Dos Hermanes de Sevilla i després contra el Marbella. Per tant, fa una mica de gira el conjunt de Judit Pujol la setmana vinent, a veure si aconsegueixen quedar entre els quatre primers, que és les posicions que donen accés a poder aspirar a pujar de categoria, que seria un èxit increïble per la S. Estaria molt bé. Doncs escoltem l'entrenadora, Judit Pujol, valorant el partit i abans d'engegar aquest tour andalús. El partido de hoy contra Marbella, bueno, el equipo de Marbella es cierto que va último clasificado, son niñas muy, muy, muy jóvenes y en esta les falta experiencia al juego, pero han luchado hasta el final como nosotras. Es cierto que hemos tenido que intentar ganar lo máximo posible de goles por el gol a Barash, por si al final por puntos estamos igualados y nuestro objetivo al final es clasificarnos en el grupo de arriba. Y allí estamos. El partido de ayer contra el Alcorcón fue un partido muy disputado porque era un equipo que se está formando como nosotras, jovencitas, pero con mucho talento. Por lo tanto, lo estuvimos dominando todo el partido, en todo momento lo íbamos ganando, pero es cierto que nos pusimos de 3 goles, pero al final se nos complicó un poco y nos empataron. La victoria d'avui era molt important, ja que ahir ens vam deixar 2 punts en el partit, vam empatar contra el Colcón, i avui hem aconseguit endur-nos els 3 punts, i bueno, això ens permet estar entre els 4 primers per passar a la següent fase. Més coses. El Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol Hospitalet, van sopegar a casa davant de l'Illa Grau per 1-7-3. Les visitants van sorprendre avançant-se al marcador. Es van imposar el primer set per un ajustat 25-27. El conjunt hospitalenc es va refer amb un joc sòlid i va empatar l'enfrontament amb un bon segon set. Semblava que les jugadores que dirigeix Jesús Molés havien trobat la tecla per assegurar la victòria, però en realitat va ser el rival qui va saber jugar i llegir millor el partit. En els següents períodes, l'Hospi no va saber mantenir els avantatges del marcador i va acabar perdent els sets. Manca de concentració, nervis i no saber contraatacar les armes del rival damunt la pista van condemnar l'equip a una dolorosa derrota, sobretot perquè es va desaprofitar l'ocasió d'escalar posicions a la classificació. Lògicament, al final del partit van haver-hi cares llargues. Escoltem el que ens van dir els micròfons de Televisió de l'Hospitalet. Bueno, podía haber ganado cualquiera, pero han sacado mejor en los momentos finales y han impedido que nosotras pudiéramos estar más potentes en la red. La verdad es que nos han hecho daño con su saque. Puede que falta de ritmo, puede que alguna incerteza en las jugadoras que reciben. Hemos de analizarlo, pero no es normal que les demos tantas facilidades a un saque que tampoco era tan complicado, creo yo. Amb els pioners, la doble jornada de la S i aquest partit del vòlei l'Hospitalet, ho recollim tot i abaixem la persiana fins al proper dilluns. No oblideu que ens podeu seguir a través dels perfils de Twitter, Instagram i Facebook. Andrés Rubio, molt agraït, moltes gràcies i partit important diumenge, eh? I que no oblidi ningú que també el partit de televisió de l'Hospi de futbol es podrà seguir 12:30 del diumenge per Televisió de l'Hospitalet contra Sant Cristóbal l'Hospi, a partir de 12:30, Televisió de l'Hospitalet, per veure el partit en directe. Molt important. Doncs, Andrés, ens veiem el proper dilluns. Fins dilluns vinent. Doncs això, fins la propera setmana. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.